Sí. Quan em dia. Sí, endavant. Molt bé. Si no em dieu altra cosa, doncs endavant i molt bon dia a totes i a tots i benvinguts a la presentació de les dades d'execució de la inversió pública de la Generalitat de Catalunya per l'any 2023. De fet, fa tot just una setmana que presentàvem l'informe anual de l'economia catalana i en aquella jornada ressaltàvem la importància de la inversió com un dels factors determinants pel creixement econòmic a llarg termini. Avui doncs, ens focalitzem en les dades d'execució de la inversió real del sector públic de la Generalitat i això vol dir que la informació engloba tant els departaments com també les empreses públiques de la Generalitat. A veure si... D'acord, comencem també doncs, amb les dades, amb una presentació que ens acompanyarà i així ho podeu veure, podeu anar veient gràficament. I com deia, i com visualitzeu en la diapositiva, un any més podem visualitzar com l'esforç, el pols inversor, continua reforçant-se, per tant, una mostra clara de l'aposta d'aquest govern per recuperar la inversió pública. Recordar com amb la crisi financera de l'any 2008 i la posterior retallada de despesa pública, l'esforç inversor de la Generalitat es va reduir de forma gradual fins a tocar un mínim l'any 2018 amb 810 milions d'euros. Des de llavors, l'esforç inversor de la Generalitat gairebé s'ha triplicat, augmentant d'aquests 810 milions d'euros que mencionava l'any 2018 fins als 2.162 milions d'euros de l'any 2023. Per tant, gairebé triplicant-se, en concret un 167% més d'increment. Respecte a un any enrere, l'any 22, la inversió real executada total del sector públic creix un destacat 30%. Aquí dic que si excloem els fons Next Generation d'aquest còmput anual, la inversió ascendeix a 1.672 milions d'euros i representa un 7% d'increment respecte a l'any 22 i el doble de la xifra de l'any 2018. Aquestes xifres, per tant, situen la inversió pública de la Generalitat en els nivells més elevats de la darrera dècada. Malgrat això, com sempre diem, cal continuar augmentant l'esforç inversor. Aquí recordar que el pressupost 2024 feia un nou salt endavant, però el bloqueig als comptes no haurà permès doncs, augmentar el pols inversor tal com haguéssim volgut. Com sabeu, també no només importa el nivell, sinó també el grau de compliment d'allò que s'ha previst invertir en els pressupostos. Moltes vegades ens quedem en els titulars de la inversió pressupostada, però és cabdal, òbviament, anar més enllà i no situar-nos només en les promeses. Unes promeses que es poden materialitzar o no, se les pot endur al vent i, per tant, considerem important, amb el compromís que tenim amb la transparència i el retiment de comptes, doncs explicar quines actuacions de les previstes s'han dut a terme. Això és el que fem avui amb aquesta presentació i en concret ara ho visualitzeu a la pantalla, un exercici de transparència envers la ciutadania que pensem que hauria de ser essencial en qualsevol societat democràtica. Per tant, en quant al grau de compliment, com veieu als gràfics, la Generalitat de Catalunya l'any 2023 va executar un 90% de la inversió pressupostada. Això vol dir que hem executat 9 de cada 10 euros previstos en inversions. Sense tenir en compte els fons Next Generation, aquest grau d'execució és molt similar, és d'un 87%.
I si mirem enrere, el compliment de les inversions pressupostades en el quinquenni anterior, en el rang d'anys del 2018 al 2022, veiem com ens situem en nivells equiparables de, per aquest quinquenni, 86,8% d'execució. Aquest bon registre contrasta amb el de l'Estat, que durant el mateix període ha materialitzat només la meitat de la inversió prevista, en concret un 50,8%. Per tant, això vol dir que entre l'any 18 i l'any 22 el govern espanyol només ha invertit 5 de cada 10 euros previstos en inversió pública a Catalunya. Dit d'una altra manera, l'Estat ha deixat d'invertir la meitat del que havia previst, el que es tradueix en més de 4.000 milions d'euros per aquest període quinquennal que l'Estat havia promès però que no ha executat. Més de 4.000 milions d'euros d'oportunitats perdudes per millorar infraestructures diverses a Catalunya i amb el corresponent greuge econòmic i social. Qui pateix les conseqüències d'aquesta desídia és indubtablement la ciutadania i el teixit empresarial, i la infraestructura ferroviària n'és un bon exemple. Els problemes associats a la baixa inversió perjudiquen el dia a dia de milers de persones, alhora que priva a les empreses d'una infraestructura de transport més eficient. En definitiva, menor benestar per la ciutadania i menor productivitat i competitivitat per l'economia catalana. Cal dir també que per tot l'any 2023 encara no disposem de les dades d'inversió pública estatal a Catalunya, però en el cas del primer semestre el compliment de les inversions previstes arribava només al 16,3%. És un nivell similar al registrat al primer semestre de l'any 22 i, per tant, doncs, no preveiem que hi hagi gaire millora en comparació als darrers dos anys. De fet, també cal denunciar, ho hem dit amb anterioritat, l'opacitat i la poca voluntat de transparència i de rendiment de comptes per part del govern espanyol. Recordareu com fa pocs dies fins i tot va anunciar que deixarien de publicar la informació de l'execució de la inversió del conjunt de l'Administració General de l'Estat a les diferents comunitats. Com ja els hi vam transmetre, com ho hem dit arreu, és del tot inacceptable i entenem que es corregirà aquest anunci. Mirant-ho des d'una altra perspectiva, i ara tornem a les dades de la Generalitat, la perspectiva de còmput per habitant, observem com la inversió també va a l'alça. Hem passat d'executar inversions per valor de 107 euros per habitant l'any 2018 a executar-ne per valor de 274 euros per habitant l'any 2023. Això tot i l'important increment poblacional que hi ha hagut els darrers anys i que el darrer trimestre del 23 ja ens porten a assolir els 8 milions d'habitants a Catalunya. La recuperació de la inversió pública de la Generalitat també l'observem en relació amb el PIB. I aquí veiem com des de l'any 2018 s'ha més que duplicat amb aquesta mètrica, assolint l'any 2023 el 0,79% del PIB. També aquí, malgrat el fort increment de l'activitat econòmica doncs, a Catalunya els darrers anys. Si ho mirem des de l'òptica de la tipologia d'inversió per polítiques, destaca l'any 2023 la inversió executada en l'àmbit de salut, amb 646 milions d'euros, és el 30% del total. En segon lloc, ressalta la inversió en infraestructures de transport amb més d'un 26% del total. I segueixen els àmbits d'educació amb més d'un 9%, d'habitatges i actuacions urbanes un 5,4% o de recerca, desenvolupament i innovació amb gairebé un 4%. Entre les actuacions concretes, i això ho trobareu en la nota de premsa i si cal podem aportar tot el detall que necessiteu, destacar les obres del tram central de la L9 de 83,5 milions d'euros, les inversions associades al nou pavelló per l'ampliació del recinte firal Gran Via, 68,3 milions d'euros, l'ampliació de l'Hospital del Mar, 61,2 milions d'euros, la compra d'habitatges per part de l'Agència d'Habitatges de Catalunya per a usos socials, uns 40,7 milions d'euros, rehabilitació de l'Hospital Clínic amb prop de 37 milions, les obres de la línia de ferrocarril de Lleida a la Pobla amb 13,4 milions o les obres de la variant de Piera i Vallbona d'Anoia amb 6 milions.
I en l'àmbit educatiu destaca pel que fa a construcció i ampliació de nous centres, el de Dosrius, 5,3 milions, Salt, amb 2,6, Olesa de Montserrat, 0,9, Albesa, 3,1, GURB o Sant Fruitós del Bages, entre d'altres localitats. També s'han efectuat obres de millora en diferents centres a Catalunya amb un global de 43,4 milions d'euros. Bé, aquí per acabar també mencionar que una altra mostra de l'aposta i compromís d'aquest govern amb la inversió pública ha estat la creació, recordareu, del Comitè Estratègic d'Inversions, com sabeu, amb la finalitat de planificar a mig i a llarg termini de forma integral i coordinada la inversió pública a Catalunya i elaborar una estratègia conjunta pel seu finançament. Malgrat la creació d'aquest òrgan, que considerem doncs, molt rellevant, no podem oblidar que qui té la clau de la caixa és qui té la paella pel mànec. I només amb el finançament singular tindrem la capacitat de decidir i de tirar endavant les inversions que necessita l'economia catalana. Disposant d'inici dels recursos, podrem arribar allà on no arriba l'Estat. És a dir, si hi ha una execució que no fan ells, doncs tindríem els recursos per assumir-la nosaltres. Per tant, la materialització d'un finançament singular, de comptar amb la clau de la caixa, és la millor manera per acabar amb el dèficit d'inversions que pateix l'economia catalana. Per acabar, i en definitiva, avui presentem doncs, aquestes dades d'execució de la inversió pública de la Generalitat per l'any 2023. Com hem vist, s'han executat 2.162 milions d'euros d'inversió, el que representa un 90% d'allò previst. Per tant, gràcies a l'aposta i al compromís del conjunt de departaments del govern, es consolida la recuperació de la inversió pública en aquesta legislatura. Malgrat això, i feia aquests apunts, ara fa un moment el sistema de finançament actual limita aquesta capacitat de destinar-hi més recursos i a més, com també mencionàvem, els incompliments de l'Estat van engrandint el dèficit d'inversions, el que perjudica doncs, no només les infraestructures, l'estat del benestar, perquè no es tracta només de carreteres o d'inversions ferroviàries, també doncs, de salut o d'educació i, per tant, el potencial de la nostra economia. Per tant, reitero, només tenint la clau de la caixa podrem garantir una inversió pública adequada a les necessitats de la ciutadania i de l'economia catalana en general. Bé, moltes gràcies i ara, si us sembla, obrim el torn de paraules i totes les preguntes que pugueu tenir. Hola, bon dia, consellera. Bon dia. Jo volia saber quines fórmules estudien per fer pressió a l'Estat perquè publiqui les dades de 2023, si tenen constància que ho pensen fer o si pot ser que no, que ens quedem sense conèixer aquestes dades. Merci. Sí, sobre aquesta publicació de dades, recordar o fer una mica de cronologia. L'Estat sempre publicava aquestes dades semestrals d'execució d'inversions, és a dir, per tant, equivalent a les que ho fem avui aquí, i també incluïa l'execució no només de tots els ministeris, també d'empreses públiques com Renfe i Adif. Llavors, aquesta publicació semestral va acabar-se l'any 2022, concretament amb les dades del primer trimestre de l'any 22, que es van publicar a l'octubre d'aquell any. Les de tot l'any 22, que s'havien de publicar al maig, de l'any 23 ja no es van fer públiques i des d'aleshores, com saben, hem reclamat per múltiples vies doncs, al Ministeri la publicació d'aquestes dades. A inicis, però, de l'any 24 vam saber que l'Estat, mitjançant una modificació de la seva planificació estadística, deixava de fer aquesta publicació semestral i la substituïa per una única publicació anual al desembre. Per tant, una publicació que a banda d'aquest canvi de calendari i de periodicitat també és més parcial que les anteriors, ja que només es publicarien o es publicaran les inversions de les entitats dependents del Ministeri de Transporte i Mobilitat Sostenible. Per tant, ni dades de ministeris ni d'empreses públiques que en depenen, llevat de les del MITMOS, no? El Ministeri.
Ara bé, tot i que l'Estat ha deixat de publicar aquesta publicació semestral, tot i que les hagi fet més parcials, sí que la Llei General Pressupostària obliga a l'Estat a transmetre semestralment a les Corts Generals les dades d'inversions de tot el seu sector públic. Per tant, aquesta tramesa, que òbviament es va produir perquè la llei així ho determina, afortunadament, doncs en vam tenir coneixement i les dades de tot l'any 22 són les que incloem en aquesta presentació. Per tant, hi ha aquesta via alternativa per conèixer les dades de tot un any. Però, reiterem, les dades semestrals en el format en el que les publicàvem doncs, temps enrere, per ara no, l'Estat no ens ha confirmat una correcció d'aquesta decisió. Bé, evidentment, estem exercint pressió i esperem que això ho puguem corregir. Reitero, tanmateix tenim aquesta altra via alternativa, només faltaria que no poguéssim com a ciutadania doncs, obtenir aquestes dades que realment l'Estat està obligat a transmetre a les Corts Generals. Bé, per tant, estem esperant aquesta tramesa per poder disposar del conjunt de dades de l'any 23. Molt bé, moltes gràcies.